Una seixantena d'entitats i associacions han signat un manifest per denunciar el maltractament a les persones grans arran de la crisi de la Covid-19. D'una banda, denuncien els criteris de selecció a les unitats de cures intensives, ja que creuen que triar qui té més necessitat d'entrar a la UCI seguint criteris d'edat no és ètic. Denuncien també la manca de mesures i recursos davant de possibles actuacions de maltractament. Tot i que el maltractament a la gent gran no és res de nou, és cert que l'actual situació de confinament el pot agreujar, sobretot en el cas d'aquelles persones confinades amb el seu maltractador. Ens estem trobant que aquests maltractaments cada cop són més habituals i que cal un esforç important per part de les administracions, per part de les entitats i per part de la societat en general per donar una protecció real efectiva davant d'aquestes situacions de maltractament. De la mateixa manera que hi ha molta consciència respecte a la violència masclista o la violència cap a infants i adolescents, serà necessari que tots prenguem consciència de que les persones grans, algunes persones grans també, pateixen maltractaments i que és una tasca de tots plegats de posar límits i posar solucions i recursos. I que, a més, aquestes solucions, aquestes situacions de maltractaments, tenen que ser de manera ràpida, de manera immediata, perquè el que no podem fer és deixar passar el temps i que visquin amb unes males condicions de vida, amb un greu perjudici, quan aquestes persones el que necessiten és ajuda i protecció de manera ràpida i real. D'altra banda, també denuncien la situació en què es troben les persones grans que viuen en centres residencials, així com els professionals que hi treballen. I és que el 90% dels residents tenen una situació de dependència i fins 2 setmanes després de la declaració de l'estat d'alarma no es van començar a dotar els centres de les mesures de protecció necessàries. Per això, des del moviment per aturar el maltractament a les persones grans, demanen més protecció per part de les administracions a aquest col·lectiu tan vulnerable. I finalment, qüestionen el paper dels mitjans de comunicació, ja que asseguren que tanta informació està generant molta inseguretat i angoixa a la gent gran.